I avui ens visiten els estudis de Ràdio Cubelles, els membres d'un equip d'una pel·lícula. Fa aproximadament un any vam parlar aquí també a l'emissora municipal d'un projecte, d'una pel·lícula amateur, amb un grup de, de veïns de Cubelles, també de, de, de la comarca del Garraf i de la comarca del Baix Penedès, que van fer en aquella ocasió El bosque del Pantan, una pel·lícula més aviat de, de suspens, no ben bé de, de terror tampoc, però que sí que tenia un punt inquietant. Doncs ara arriben el mateix equip de persones amb un nou projecte que es titula Massallà de la imaginació, que en, si féssim servir el vocabulari o, o el llenguatge cinematogràfic podríem dir de los creadores del Bosque del Pantano ara arriba més allà de la imaginació. Estem parlant d'Antoni Villazán, la Eva de Sales, la Judit i eh, en Guillermo de Sales i en Víctor Beltrán que ja són amb nosaltres i que els podem saludar. Molt bona tarda i gràcies per atendre Ràdio Cubelles. Molt bona tarda. Hola. Uh, els tenim aquí amb nosaltres per parlar d'aquest nou projecte, uh, però si un cas uh, fem una mica de memòria. Expliqueu-nos com va anar el Bosque del Pantano, com us vau conèixer, perquè una mica doncs, el nou projecte sorgeix o té sentit perquè abans hi va haver aquella altra pel·lícula, no? el Bosque del Pantano. Sí, bueno, com, com molta gent sabrà que van començar amb el Bosque del Pantano, eh, va ser una pel·lícula que van començar fent un petit curt, i a mesura que va, vam anar investigant com fer un germatratge, va sortir al Bosque el Pantano i es va presentar aquí al cinema de Cubelles amb molt, molt d'èxit. Eh, acte seguida, veient la, la col·laboració que vam tindre de tothom, vam plantejar fer una altra, una altra nova pel·lícula i és aquesta, el Masé de la Imaginació en aquesta ocasió doncs, eh, uh, més o menys us heu tornat a, a, repartir els papers, vull dir que més o menys cadascú fa més d'una faceta dins de, de les dificultats que és fer una pel·lícula, es tracta un altre cop d'un llarg metratge, però que és massa allà de la imaginació, com us heu organitzat i expliqueu-nos també eh, uh, després uh, més o menys cadascú de, de què s'han encarregat perquè estem parlant ara amb en Toni Villazán que, que ets el director, ja va ser el director de, del Bosque del Pantano, ara tornes a ser de massa allà de la imaginació, però així tot també era junt dels protagonistes de, de la pel·li. <coughs> Això mateix. I ara com us heu tornat organitzat? Es manté aquesta polifacètica de, de, de cadascú? Eh, uh, tothom fa més d'un paper? Eh, bueno, com tu has dit, lo hacemos todo entre nosotros, porque somos un, una productora que acaba de empezar y somos muy pocos miembros y cada uno pues, bueno, hace de parte técnica y también de, de actores. Entonces, bueno, tenemos colaboraciones de, de otras personas, otros actores, que hicimos un casting, sobre todo para los papeles principales, pero seguimos participando como, como actores también. Y por, después, detrás de las cámaras, también hacemos todo el trabajo. Hace, bueno, Víctor hace de, de parte técnica, bueno, sujeta el micro, está pendiente de los cables, todo este tema. Eh, ahora tenemos una nueva incorporación, que es Guillermo de Salas. Hola que también bueno ayuda también a Víctor eh, cuando no está porque claro esto se hace después del trabajo es decir que es como un poco hobby Judith se encarga de maquillaje de toda la preparación de la ropa todo esto Tony dirección y edición de vídeo y yo me he encargado esta vez de, de guion Clar, fer una pel·lícula són, són moltes hores, com dèieu, però feu servir les hores en què no, després d'anar a treballar. Tot això, suposo, també és una feinada de, de producció d'una mica repartir els horaris que pugueu coincidir, de poder trobar els moments, els llocs i, i que, que a més a més després això quedi bé a la pel·lícula, no? que no es vegi un dia un plano d'una manera i un altre d'una altra, tot això com, com us heu organitzat perquè jo trobo que és una feinada realment que, que s'acumula la que ja deu tenir de doncs, tenir el dia a dia de la vostra feina no? Mira, Aquí ens organitzem quan tenim el cap de setmana que és únic, els únics dies que hi haurem i mentrestant estem sempre entre setmana treballant, llavors per telèfon anem quedant tal dia, o, o potser treballem un dia sencer i després de treballar ens reunim en una casa d'algú, que sigui casa del Toni i la casa que sigui, i ens reunim a parlar de la pel·li, com ho podem fer, com ho podem organitzar per treballar els diumenges, sobretot, que quan tenim majoritàriament els festius, i bueno, ja, ja arreu d'això, doncs, llavors començar a treballar, ja no amb nosaltres mateixos, ara som més, més gent a l'equip tècnic, que s'ha incorporat Guillermo de Sales, com ha dit Eva, i també organitzar els actors, perquè a part d'altres ja també n'hi han, van fer uns càstings perquè vinguessin uns nois que ho estan fent molt bé, i són de diferents edats, de 12, si no m'equivoco ara, de 16 i de 8 anys, i llavors s'ha a treballar una miqueta més dur, perquè és una mica més complicat amb els nois aquests tan joves, però ho fan, ho fan molt bé, es porten molt bé, i llavors ja no és qüestió de parlar només d'enaltros, sinó també d'ells, com ho faran, repartir els guions i, bueno, i quedar una mica amb tothom i repartir els guions a temps. Tornareu, per tant, i tornarà bé, nanos petits, ja al Bosque del Pantano un dels protagonistes era un nen, ara m'has dit 8, 14... 15 anys, eh, déu nhi són també bastant joves. Eh, quina és l'experiència que heu acumulat però amb el Bosque del Pantano i que creieu que encara us servirà perquè aquesta nova pel·lícula Massa de la imaginació doncs, us, us funcioni millor o sigui un pas més enllà el que, tot el que heu aprendre aleshores? El que hem après aquí d'una pel·lícula a l'altra és que al principi sí que ho feien molt per... encara es fa per hobby, no? Però el que passa és que sí que hem après a treballar amb els nens, sobretot, perquè és molt complicat a l'hora que li costa potser una mica més apre aprendre's el guió i aquestes coses. I també que són nens, no tenim hem d'oblidar mai, que són nens i que ells pensen també molt, tenen moltes ganes de, de jugar, de passar-s'ho molt bé i de més, però de vegades ens doncs, tenim que posar més seriosos, és a dir, que ens tenen que aprendre, aprendre bé el guió perquè no tenim temps. Eh, tenim un dia sencer potser, un diumenge, i té que sortir tot bé. Si no surt, eh, perdem un dia sencer. ens eh, és bastant dur, el que passa que, clar, els, eh, com he dit abans, ho fan molt bé, molt bé, i l'experiència és que de vegades ens hem de posar una, mica, una miqueta més seriosos, però els resultats després surten a, en pantalla i molt, un grau de satisfacció molt gran. Heu incorporat alguna novetat d'una edició a l'altra, és a dir heu comprat una càmera nova, per exemple Sí, eh, amb, a, amb aquesta vegada hem tingut l'oportunitat de, de gravar totes les veus amb micròfon ja que l'altra vegada vam gravar amb el micro de la càmera hem, fe, hem fet una provisió d'un monopier i hem fet un, una perxa hem comprat una càmera nova i bueno, tenim bastant més material el tema d'imatge i de so ha millorat 200% I la part del guion, que és el que em toca a mi Esta vez eh, el guión ha estado estructurado desde el principio y bueno hemos seguido pues, cada semana dándoles una parte de guión a los actores y tal. No como en El bosque del pantano, que todo era sobre la marcha y con un papelito íbamos escribiendo más o menos para que cuadrara. Y esta vez está todo mucho mejor, mucho más elaborado. Sí, de fet, ara anava... Bé, anem a parlar ja una mica de, de la història, no? En el cas del Bosque del Pantano sí que tenia un punt de partida i a partir d'allà doncs veu acabar fent la pel·lícula, que al principi potser havia de ser un curt i al final ho veu una... allargant una mica també sobre la marxa, si no recordo malament. Ara, en aquest cas, com bé ens dius, doncs, ja des del principi heu pensat una història llarga, m'imagino un llarg metratge, i a partir d'aquí començar a rodar. De què va, doncs, més allà de la imaginació? pues va de que bueno la hay una familia se llama se apellidan los Salamino vale se, que se mudan a la casa de de un abuelo que, que les ha dejado la casa en herencia entonces Carlos que es el hermano mayor pues descubre que ha habido un asesinato en un pueblo cercano que está abandonado y que hay la leyenda de un fantasma entonces bueno le cuenta estas historias a sus hermanos pequeños que empiezan a alucinar un poco escuchando voces eh, bueno y el hermano no se lo cree demasiado hasta que encuentran a Mary que es una chica del pueblo que les cuenta la historia real y les ayuda a investigar el, este caso el asesinato de este que nunca fue resuelto y empezan a investigar este caso que, bueno, aparte de, de esta trama luego hay como una historia paralela que es eh, la familia tiene cinco mie cinco miembros y bueno el, el tío de los chicos pues se enamora de una chica y bueno hay como dos historias y es un poco gracioso la parte de, del tío, aunque la otra parte sea más intrigante. Partan, salió una mica al tema de si me intriga o llena de, de suspense. Sí, no? sí, es esta, esta vez es, es como más para más jóvenes, digamos, para que, para que los niños puedan ir a verla. Porque mucho, bueno, lo he hecho por mi hijo, que es, que es Enzo, que fue el protagonista del Bosque del Pantano. Sí. Y claro, sus amigos del colegio no podían ir a verla porque les daba miedo. Entonces esta la hemos hecho un poquito como más light. Digo que es una tragicomedia. Més o menys. Més o menys amb, amb, aquest, amb aquesta temàtica de, de, dels fantasmes de fons, per tant, però sense que hi hagi res escabrós ni, ni cap escena més complicada. I pel que fa als exteriors, eh, on, on rodareu? Es pot dir alguna cosa? Sortirà Covelles, per exemple? És una pregunta. Recordem que l'any passat hi va haver, em sembla, fins i tot col·laboració de la, de la policia local de Covelles. No sé si aquest any doncs, també teniu prevista la, la col·laboració amb el municipi a veure, tenim prevista i, i cridem des d'aquí que ens ajudin, no que tenim, necessitem un altre cop a veure si ens farien el favor de la policia d'aquí de Cubelles, si podria ser i clar, el que passa és que tenim que parlar encara amb ells perquè sempre hem bueno, sempre, a veure, en aquest cas hem anat una miqueta més de cul, diguem però tenim que reunir amb ells amb, si podria ser amb l'inspector i, i la, la regidora de governació també, per parlar a veure si ens poden fer el favor també de deixar-nos un cotxe i dos agents de la policia i seria per anar segurament a gravar la, el que és la bisbal la Bisbal del Penedès a veure si podria ser que els cotxes, bueno, el cotxe sortís del termini municipal i ens, fiquen, i ens fiquessin ens, donen un cop de mà i bueno i la pel·lícula rodada que a aquest cop no està sí que ens va ser, necessitem moltes ajudes d'aquí de més, però la pel·lícula aquest com no, no està rodada aquí, està més rodada per lo que és la, de la Bisbal del PND sí, amb mell. i de, al Montmell i per aquesta zona d'aquí dalt mm -hmm. un altre cop però els boscos veig i la, la muntanya que, que, que això tira en aquest cas, neu demanant però permisos per poder rodar? Sí, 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 Això segurament. és gaire complicat, tota aquesta burocràcia? Us complica molt la feina o què? Home, sempre tens que anar a l'ajuntament, fer una instància, eh, clar, creguis o no, és temps que perds i i és veritat que és per bastant de temps. Però nunca hem tenido impediments, sempre la gent molt amablement ens deixa gravar i ja està, no hi problema. I tornant una mica a la història, es basa en alguna experiència real o, o, bueno. re, o no? Ho dic també perquè ara comenteu el Montmell i sí, bueno, potser hi ha alguna referència. Està el pueblo no... abandonado de Marmellà, que, bueno, que mucha gente sabe ah, sí. que hubo un asesinato allí, tampoco nunca se descubrió el asesino. Pero bueno, que no... O sea, la historia está basada en esto, o sea, pero muy generalmente, no, no tiene nada que ver. Es un poco así como que ha habido una leyenda y tal, poco parecida, pero no, no ha sido, no es lo mismo. No, dic perquè em sonava això també de, de, de marmellar i, i això, que tingui una mica de, de relació, però bé, en tot cas, la, la història és més, més portable, diguéssim, que la del bosc i del pantano. I en quin, en, en quin moment de, del procés està ara mateix la, la pel·lícula i, per tant, doncs, més o menys l'estrena, per, per quan serà? Eh, pues llevamos hacia una, una hora de grabación. Más o menos, y aún tenemos que hacer mucha edición, muchos efectos. Y, y yo creo que para dentro de unos tres meses, ¿no? aproximadamente, sí, aproximadamente al junio yo creo que pueden podemos, podemos hacer una petita producción, una proyección aquí al Cinema Mediterráneo de Cubellas. No ve perquè aquí es va fer, recordem la, la, la premier, em sembla la que seria l'estrena i per, per més o menys doncs, calcular aquest any si, si seria abans de l'estiu o més o menys doncs, a, a l'estiu. D'acord, eh, per tant, una hora de, de, de cinta ja rodada, però com dèieu, el fet d'editar de, és un dels que després té un, un cost temporal de, de més temps, no? de passar-s'hi més hores. Sí, vull dir que eh, no tindre temps té una, un avantatge i una desavantatge. Les és que no pots rodar tot seguidament, llavors la, els cabells creixen i tens bastants problemes amb això. Però la bona part que tens és que a mesura que vas gravant pots editar i creguis o no és molta feina que t'estalvies clar, entenc que per tant les seqüències més o menys ja, ja les pots anar tancant, no? les pots anar detenint i després si a la llarga doncs eh, algun canvi doncs ja, si veieu que funciona més d'una manera o d'una altra doncs eh, s'acabarà canviant bé, molt bé, doncs eh, moltes felicitats, enhorabona per, per, aquesta, per aquest nou projecte més de la imaginació teniu en ment alguna cosa més? ja esteu pensant en el que fareu després o encara no teniu temps i aneu molt, molt atrafegats amb això? Eh, sí, tenemos pendiente una, una siguiente película que es como eh, más terrorífica, más de para mayores y demás, a ver si se cumple porque esta gente me ha prometido que la tenemos que hacer. Sí, <laughs> Así sí. que el, guión, que hacer. el guión ya está hecho, lo que pasa es que claro, decidimos a ver cuál hacíamos, o está de mucho miedo o está más para todos los públicos. Y al final elegimos, bueno, le dimos a elegir a Lenzo y. Decidió aquella. El Porque pasa que per aquesta pròxima la Lluïa tindrà una mica més de més de feina potser a l'hora de maquillatge i tot això, eh, i O no? Un càlcul a la següent. Amb la següent, sí, amb la següent. Bueno, ja se verà. I i la la productora, per tant, continuarà, no? Sí, sí. Tindrà algun altre projecte paral·lel sí, o, bueno, o no? Sí, bueno, vamos haciendo, vamos película. haciendo otro, otro tipo de vídeos aparte de de películes, hacemos videoclips, bueno, documentales, así cortos. La gente nos va pidiendo y vamos, vamos haciendo, así que bueno, llevamos un año de productora, entre comillas, y estamos bastante contentos la gente. Además que nos lo pasamos tan bien juntos y conociendo a gente nueva y, y pasándolo bien. Que sí, es sí, que, la verdad es que, que sí. Y estando entretenidos y... Mm -hmm. I la veritat és es que, que esperem que no s'acabi nunca. <laughs> Molt bé, perfecte. Doncs eh, per acabar, qui vulgui tenir més informació sobre massa de, de la imaginació, on, on la pot trobar? Sí, bueno, a, a les redes socials, eh, ¿sí Judit? Bueno, se puede meter en Twitter... Bueno, pero es que de Massa allá de la imaginación, en Twitter no hay nada. Es más que nada de Zolen Films, ...y bueno, metiéndose en Zelenfilms... ...desde ahí pueden ver toda la información... ...en www.zelenfilms.com... ...y allí, bueno, ya se puede distribuir... ...en los blogs que hay del de Bosque del Pantano... ...y de Más Allá de la Imaginación... ...y luego en Facebook y en Twitter también... ...también hay muchos vídeos en el... ...en, en el Youtube, YouTube también... Pero bueno, ...sobre la grabación que, que estamos haciendo... Eh, ...también hay una especie de... ...de busca de localizaciones... ...que hemos hecho un vídeo... Eh, ...a ver... Cuando estuvimos buscando las localizaciones para grabar, estuvimos grabándolo todo y al final hay una especie de sorpresa, digamos, que tiene que ver con la película, hacia el final. Para buscarlo es en busca de nuevas localizaciones para Solenfields. Fields. Qué bueno, al canal de Solenfields Fields del YouTube, y que en Fields ya surto todos los vídeos. Perfecte, per tant una mica potser serveix de, com de, de prèvia no? o com de tràiler sí. Que... Sí, també, també hi ha un teaser que el podeu no. també veure al mateix canal de Fallen Films que també dura un minut, però bé, és més o menys perquè la gent tingui una miqueta d'informació Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Hem parlat avui amb Antoni Villazán, que serà el director d'aquesta pel·lícula Massa de la imaginació, també l'Eva de Sales, guionista, ens ha explicat la, la història, la Judit Gómez, directora d'art, en Guillermo de Sales, l'ajudant tècnic, i en Víctor Bertran, que també és l'auxiliar tècnic, i que també doncs, apareixia al Bosque del Pantano, aquest grup de gent que, que amb Zolen Films ara també volen portar a les pantalles coballenques i més enllà també la pel·lícula Massa de la imaginació, que segurament es podrà veure aquí el cinema mediterrani i que potser té la intervenció, encara no se sap segur, de, de potser, per què no, algun de, dels policies municipals d'aquí de, de, Cubelles com, com ja va passar l'altra vegada. Bé, moltíssimes gràcies a tots i, i fins un altre. Seguirem parlant d'aquesta pel·lícula a mesura que es vagi propant aquesta data d'estrena. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. gràcies.